La faceta de poeta és la més desconeguda de l'Ovidi. Els primers versos es va escriure a partir de 1967. El mateix Ovidi explicava que quan va començar a llegir poesia no l'entenia i que va ser a partir d'escoltar un disc de Fernando Fernán Gómez recitant poetes castellans que va descobrir la importància cultural que tenia la poesia. Este espectacle al Teatre Calderón d'Alcoi, amb el guió del músic Eduard Iniesta, ha aprofundit en esta vessant de l'artista i ens ha descobert poemes inèdits. T'he enviat els diners com tots els mesos. Per ara no hi ha augment. Paciència, tot arriba. Me n'he guardat uns quants per comprar-me un abric. L'hivern, sense el teu cos, és molt més cru. Hi ha una part de poemes doncs això, que no, dic que ell no va musicar, no va publicar, doncs jo he ajudat també a fer una selecció per aquest recital. La poesia d'Ovidi parla de pobresa, d'explotació, de lluita social, amb senzillesa perquè tothom l'entenguera. És molt contundent, és molt senzilla de vegades, però a mesura que la vas dient està molt bé. Diu coses que avui en dia es poden dir tranquil·lament i són tan vàlides com llavors. Ovidi va fer de la paraula la seva vida, en la poesia, en la música, en el cinema. Ens ho recorda este recent llibre de Jordi Tormo, Un obrer de la paraula. La Generalitat Valenciana s'ha negat a oferir qualsevol ajuda per a commemorar els 20 anys de la mort d'Ovidi. No obstant, els homenatges es repetiran en molts pobles del País Valencià al llarg de l'any. Com este al seu poble, on la primitiva de la capital de l'Alcoià i la coral Sant Jordi de Barcelona es van donar la mà per interpretar 10 peces, lletra i música d'Ovidi. En Parc Marco TV3, Alcoi.